Este home, amb 74 anys, continua ballant amb la mateixa il·lusió que tenia de jovenet, un exemple de passió per la festa. Amos sense pluja, els esperem en connexió a partir de les 5:30 de la vesprada. No falten. I a Benicàssim, dissabte comença el festival Rototom Sant Splash. És la cita amb la música reggae més important de tot Europa. I al recinte, el muntatge dels escenaris i de tot està a ple rendiment. Ja prenen forma els escenaris i els primers seguidors ja han arribat. 8 espais musicals per on passaran vora 500 grups. S'espera l'arribada de 150.000 assistents d'arreu del món. I acabem la nostra revista d'avui contant-los que el grup U2 farà el seu concert de Sevilla en lloc del dia 29, el dia 30 de setembre.